podem prendre un te amb un dolç típic àrab. També podem trobar plantes aèries. També podem veure una àmplia varietat d'artesania feta amb fang. I, per suposat, no podia faltar el pa artesà fet en forna i llenya i dolços i salats fabricats en Aragó. I també podem trobar formatges suïssos i italians. Ròtova celebra el seu porrat de Samàcia i nosaltres hem vingut per a contar-ho. Bon dia, veïns i veïnes. Bon dia, veïnes i veïns. Bon dia, amics, coneguts, parents, visitants. Bon dia a tothom. Perquè estem en Sant Macià. Iuhu! Iuhu sí, perquè el Sant Macià és la porta que dona la primavera. Les floretes s'obriran, les abelletes picaran, els pardalets s'acaçaran i cremaran els ninots. El Sant Macià és una festa reconeguda en este poble. I ja estem en el porrat de Sant Macià. Així trobareu cultura, així trobareu menjar, distraccions, diversions, instruments, artesania, de tot arreu, el fuixeu la butxaca. És important que el fuixeu la butxaca, que la gent que ha vingut se ho mereix. Queda inaugurat oficialment el porrat de Sant Macià de 2022. Disfruteu de la festa i bon porrat. Estem a la plaça major de Rotoà. Jo ja tinc així el programa per no perdre detall, disfrutar de cadascuna de les activitats, però això no arriba a soles. Hi ha un treball darrere molt important, treball previ, i això ho sap molt bé Héctor Martínez, que és tècnic de l'Ajuntament de Rotoà. Héctor, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Això no arriba a soles, no. Estàs que no pares, encara vas a continuar per a ultimar detalls, perquè hi ha que fer un treball previ important. Sí, efectivament. Estem que no parem, sí. La veritat que és un treball de coordinació en diferents departaments de l'Ajuntament, associacions, col·lectius, i és moltes coses a tindre en compte i molts espais que omplir i muntar, efectivament. Bueno, pues, no el llevem més temps, perquè ara va a tindre lloc el ban per a l'obertura oficial del programa. Tenim ací ja responsables polítics, municipals, també autonòmics, que han vingut ací a fer recolzar. El deixem, que tens que acabar el treball. Gràcies. Gràcies. Així és. Tenim, per exemple, anem a començar per els responsables polítics municipals. Estan ací per a fer el ban oficial. L'alcalde, Jordi Puig. Jordi, bona vesprada. Bona esperada, bueno. Benvinguts al porrà de Sant Macià, ja. Ja hi havia gana, no?, de porrà de Sant Macià. Ja tenien ganes de donar el tret d'eixida i que el porrat fora al carrer. Mm-hmm. Al carrer, i això, hi ha diversos carrers en la zona un poc distribuïda, diferents zones, per a que la gent puga deixar-se dur per als carrers de Ròtova, no?, i trobar-ho tot conforme va passant. Exacte, estem a la plaça Major i un dels espais que hem volgut potenciar precisament és el carrer Sant Josep, és el carrer tradicional on doncs, s'ha mantingut sempre, tots hem conegut el porrat de Sant Macià, allà veureu una exposició de fotografia als balcons amb les persones de Ròtova, amb les eines, amb la tradició, que l'ha realitzada l'Associació per la Fotografia, Amics per la Fotografia de Ròtova, i després, tant si tireu pel carrer Major com pel carrer Abadia, l'espai editorial, el Palau dels Contes de Ròtova, passejarem per la fira, passejarem per la carpa, per la fira agroalimentària... Falten hores! No tindrem prou temps i no entrarem en casa en tot el cap de setmana. És un plaer vindre ací i recolzar este porrat de Sant Macià de Ròtova. Parlem amb la regidora de Cultura, Isabel Pérez. Isabel, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Estem parlant de porrat, de festa, però de molta cultura, de molta tradició, que no hem de perdre, no? Evidentment.
teníem moltes ganes de Porrat, volíem lligar-lo a la nostra cultura i volíem lligar-lo també al que és la cultura en general. Podem trobar moltes visites guiades, tant al monestir, tant al... tenim visites guiades al Museu de la Pansa i tenim visites també a la Vila Romana, que fins ara no l'havíem pogut gaudir al Porrat. És el primer any que podem gaudir de la vila i anem a aprofitar-lo també. Tenim també l'espai editorial. Espai editorial, on hi ha presentació de llibres, hi ha contacontes, és un Porrat també dirigit a tot el públic, dirigit al públic adult, dirigit al públic jove i dirigit també al públic infantil, juvenil i familiar. Aleshores, volem donar oportunitat de tindre activitats en tot aquest ventall d'edat, clar. Així és, pues, cultura i està també festa, diguem, per això està el teu company Pedro Siscar, regidor de festa de Ròtova. Pedro, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Molta festa, i és això com la gent sap que arriba al Porrat de Sant Macià de nou a Ròtova i vosaltres encantats d'obrir les portes a aquesta magnífica festa, no? Sí, per suposat, ja la gent ho demanava, ho necessitava també, un poquet anar a desembollar-se de tota temporada tan llarga de la Covid. I bé, ahir ja va començar a veure la cosa, esperem que vagi tot igual de bé durant aquests dies que queden. I bé, les festes pues, són un... també dir que a banda de lo que és el Porrat, que és... no són les festes del poble, és el Porrat, però és començar l'any, després d'haver fet també la Foguera de Sant Antoni, i les festes, hi ha una programació durant l'any, que també són les festes de moros i cristians en agost, i les festes patronals en setembre, i bé, pues arrenquem l'any, a veure si aquest any podem fer-ho tot, que ja seria hora. El Porrat obre el calendari del 2022 a Ròtova. Pedro, moltes gràcies. A vosaltres. Seguiment del Porrat de Ròtova, del Porrat de Sant Macià, i no només responsables polítics municipals, perquè hi ha altres responsables polítics que no són de Ròtova, però no han volgut perdre l'oportunitat de visitar, per exemple, David González, director general de l'Institut Valencià d'Estadística. David, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Fantàstic el Porrat de Sant Macià, i t'apetia vindre, no?, a disfrutar-ho. Sí, per descomptat, quan l'alcalde Jordi Puig em va convidar i va dir que sí, que comptarà amb mi, òbviament la Generalitat Valenciana recolza i dona suport a un Porrat tan important com el Porrat de Ròtova, a tots els nivells, no? Des del punt de vista del comerç, des del punt de vista també cultural, i jo crec que és un dels grans porrats del País Valencià, i així hem d'estar, responent a la crida de l'alcalde. Bueno, no has vingut a soles, has vingut ben acompanyat per companys i companyes de l'àmbit polític, directora general de comerç, Rosana Seguí, bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. També, no?, a disfrutar del Porrat de Ròtova de Sant Macià, i més quan ja portàvem un temps separats, i n'hi ha que recolzar-lo. Exacte, hi ha que recolzar aquest tipus d'activitats perquè tenim així una mostra molt important tant del comerç com de l'artesania i sobretot també l'artesania agroalimentària, que hem d'apostar per ella perquè continuï estar vivint així en els nostres carrers i en els nostres pobles. Pues a disfrutar-ho, moltes gràcies. Bueno, seguim nosaltres, perquè, per exemple, no podia faltar com a presidenta de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, Assumpta Domínguez, està així amb nosaltres. Assumpta, bona vesprada. Hola, què tal? Bueno, la Mancomunitat donant suport a l'àmbit comarcal i al Porrat de Sant Macià de Ròtova, inclòs en la ruta dels Porrats. Efectivament, així és. Arrencàvem en Oliva, continuàvem en la resta de municipis i avui estem a Ròtova, és un orgull, un plaer, és el Porrat. Un dels més tradicionals d'aquesta ruta dels Porrats, el Porrat de l'interior, de les comarques de l'interior, el que serveix de pont, no?, entre la Safor i la Vall d'Albaida, i per tant esperem que tot vagi molt bé. Jo crec que és una necessitat ja, no?, una necessitat des d'un punt de vista econòmic, evidentment, però també des d'un punt de vista emocional. Necessitem ja recuperar els carrers, les places, retrobar-nos i tornar al que no haurà tingut que passar mai, no? Però sempre amb precaució, això, i responsabilitat, però amb moltíssima il·lusió, amb moltes ganes de Porrat i de festa. Perfecte. Gràcies, Assumpta. Alicia, ràpidament, Alicia Izquierdo, regidora de l'Ajuntament de Gandia, també aprofitar, no està a punt de començar el ban, disfrutant, no?, del Porrat. La veritat és que sí, la comarca de la Safor és magnífica. Comencem per Sant Antoni Beniopes, amb Laia Potries, i ara Sant Macià Ròtova, i els Porrats jo crec que més històrics, i amb moltes ganes, amb una programació cultural extensíssima per a tota la família, per a tots els gustos. Perfecte, Alicia, a disfrutar, gràcies. Gràcies. Bueno, i ja per acabar, està tenint, però anem a robar-li un ratet, està així parlant amb veïnes. Sí. Natalie Torres, diputada de Compromís, diguem, responsable de la zona de la Safor, vostè és de Xeraco, coneix molt bé este Porrat i tenia que vindre, no?
I tant que sí, a més és que he vingut moltes vegades en els últims temps i a més he de dir que mon pare, el primer ofici que es va ensenyar va ser el de ferrero i se'l va ensenyar així en el poble de Ròtova on va viure uns anys, de fet estava saludant una parenta seua, Maria. I sí, estic així donant suport al Porrat, conforme vaig fer també en Potries i allà on en criden, en qualsevol poble de la Safor. És molt important i això ja ho va ressenyar la nostra presidenta de la Mancomunitat, sí. Assumpta, és molt important ja començar a tindre activitats al carrer i que els xicotets comerciants puguen fer marxa. El temps ens està respectant, eh? Jo no sé si vam portar ous a les clarisses, però el temps ens està respectant i és important tindre aquestes activitats, que la gent isca, que la gent es pugui reunir i sobretot que hi hagi una miqueta de marxa econòmica. Atali, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bueno, jo continuo per el Porrat, així, en el meu programa. Anunciat l'inici del Porrat de Sant Macià de Ròtova, els representants polítics municipals, acompanyats pels convidats que no es varen voler perdre en este moment, feren un recorregut pels carrers plens de paradetes. Una visita per conèixer la variada oferta del Porrat. El so de la dolçaina i el tabal està present des del primer moment en el Porrat de Sant Macià de Ròtova. Així tenim membres de Colla Safor. Els vostres noms? Raúl. Raúl. Paco. Pachi. Bueno, els tres esteu així, representant Colla Safor. La dolçaina i el tabal, si estem parlant de tradició, havia d'estar el so més nostre, no? Pues sí, quasi tots els porrats de tota la Safor estem recorregant-los. De sí. Moment és que hem fet, no n'hem fet molts, però tots els anys sempre fem els porrats per animar-hi això i que la gent us vega. Suposa que és tot un luxe, no?, aportar en el Porrat amb la vostra dolçaina. Pues sí, la veritat és que a la gent s'agra molt el so de la dolçaina i el tabal i més en tot el tema de les festes del Porrat. Disfrutat, bueno, treballant i disfrutant, no?, perquè això és disfrutar també aportant la tradició musical, no?, que és cultura, en definitiva. Efectivament, les dues coses. És una feina que, més que una feina, és una afició que convertida, i les dues coses en una. Pues, enhorabona, Colla Safor, així esteu en el Porrat de Sant Macià, es veiem en un altre porrat de la ruta de la nostra comarca. Gràcies. Bueno, que sone la dolçaina i el tabal. Endavant. Estem en el carrer Conde de Ròtova. És part de l'escenari del Porrat de Sant Macià. Paraetes. Per exemple, no falta garrapinyades artesanales de l'abuela, naturales i ecològiques, des de 1975. I així tenim a Lola. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, comenta'ns, clar, aquests tipus de productes no poden faltar en un porrat. És la primera vegada que estàs en el de Ròtova? Jo sí, sí. Sí, la primera vegada que vinc així. I comenta'ns, perquè tens una varieta. Exacte, fem tot nosaltres, no, o sea, sin gluten, o sea, pot menjar tot el món, a no ser que tinga pel sucre. Ah, clar. Però bueno, tot està garrapinyat, tot el fruit sec, ten coco, pipe, sèsam, quico, les pipes de carabassa, cacau, almela, que lo típic que tot el món... Això no va preguntar-te, què era el primer que s'acaba? El primer que s'acaba sempre és l'armela i les pipes. Ah. I després tenim anacardo, anaus, avellana, i també tenim els barquillos gegants. Els barquillos artesans, molt bons. Perfecte. Tot ho fem per nosaltres. Així veiem un poc que és el perol on es faria la garrapinyada. Antigament se feia en el peló de cobre,
i ja està, perquè nosaltres ara gastem la màquina perquè, clar, si produïssim molt, però si fem poquet, sempre gastem encara el cobre. Perfecte, doncs pues, a disfrutar del Porrat de Sant Macià. Gràcies, adeu. Seguim nosaltres, perquè, efectivament, si les garapinyais no poden faltar, un bon formatge tampoc pot faltar i està present en el Porrat de Sant Macià de Ròtova. Així veiem. Buenas tardes. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo se llama? Graciela. Graciela. Pues coméntenos, ¿quesos son suizos, italianos? Tenemos, mira, suizos, que es el Gruyère, el sommelier de Gruyère, un queso que ha salido campeón, mejor queso del mundo 2014-2018. Después voy a poner un momento por aquí detrás de usted para que mi compañero pueda verlo perfectamente. Decía que este es un queso campeón. Sí, salió mejor queso del mundo. Ajá. Por motivos de que no tiene lactosa y no tiene grasas en forma natural. Uh-huh. Esto es un parmesano de leche de búfalo, este es el original italiano, el parmesano de 4 años de cura. Y después tenemos de aquí de la zona, tenemos este que es de Cáceres, esto es mezcla, esto es vaca, oveja y cabra, es un quesito muy bueno. Después tenemos un sudado que está espectacular. Uh-huh. Y esto que es de acá, de la zona de Valencia, que es un queso de cabra, que está curado en ceniza volcánica. ¿Mm? O sea, eso también hace que el mismo moho se agarre a la leche. ¿Mm? Estamos hablando de quesos suaves o potentes. Estos son suaves. En realidad, la parte de la ceniza volcánica le cambia un poco el gusto a la leche de cabra, entonces es muy bueno. Esto es un sudado, esto está muy bueno también. Y después, bueno, aquellos son más especiales. El Gruyère es un queso que te deja en la boca, mucha gente dice como cristales, como cosas, es el calcio, y bueno, después el típico, sí, el italiano, que es el que te, bueno, es todo calcio lo que comes ahí, ¿eh? Bueno, pues a disfrutar, que la gente se interese por los quesos, por esta experiencia, claro, con los quesos suizos italianos, y a disfrutar y de del Porrat. Y de España, claro, efectivamente. Sí, sí. Graciela, muchas gracias. Gracias, chicos, que tengan una buena tarde. Seguimos al 3 en el Porrat de Sant Macià de Ròtova. Dulce Aragón, están bellent, fantástico, es fa la boca agua. Marga, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, Dulce Aragón, estáis aquí en el programa de Sant Macià de Ròtova. Sí. Son dulces hechos desde Aragón, los traéis directamente y esto no falta en un Porrat claro, que se precie. Coméntanos, tenéis una variedad, tiene una pinta buenísima. Pues mira, yo te comento, tenemos la de Santiago, de almendra, bizcocho de naranja con chocolate, bizcocho de chocolate browning pero casero. Ajá. Con sabor a Oreo, con nueces, la de mil hoja, que está muy rica. Luego las clásicas. La de manzana no puede faltar. Crema con manzana, crema con frutos secos. Uh-huh. Y luego pasamos al salado. Vamos aquí al salado, también de Aragón. Panadillas de casi 400 gramos cada una, que tenemos de varias variedades. Pollo con pisto, longaniza con pisto, bacon con queso, de verduras integrales, para quien no quiera acordar, sí, importante, de atún. Y volvemos a los panes. Perdona, los panes imponen. Pues, son caseros con horno de leña. Son caseros, masa madre hecho a leña. Mira, se demuestra en el culete del pan. Ahí estamos, sí. Una semana tiene sin congelarlo. Mm. Y luego tenemos el pan de masa madre con pasas y nueces de centeno. Hay que aprovechar. Para la salud, hay que aprovechar esto. Hay que aprovechar esto porque, bueno, me llama la atención este del pan este de negro. Se nos ha quemado. Ah, vale, yo creía que sería de adorno, porque llama la atención, la verdad, decora. Un par de horas más en el horno. Bueno, fantástico. Hay que aprovechar pan artesano, horno de leña, salado, dulce, desde Aragón, que quede bien claro, desde Aragón. Muy importante, desde Aragón. Muy bien, pues a disfrutar del Porrat de Ròtova. Muchísimas gracias. Venga, ya saben, vienen al Porrat todo el cap de semana a estar así en Ròtova.
Altre dels espais inclosos en les activitats del Porrat de Ròtova és este, la Vila Romana de la Sort, un dels monuments que formen part del patrimoni de Ròtova. Va ser descoberta al voltant de l'any 2004 i està localitzada entre la via antiga denominada Camí Reial o Camí Vell de Xàtiva i el riu Bernissa. Està oberta al públic i es poden realitzar visites guiades pels seus espais. Visites com la que varen poder fer en el Porrat, molt ben acompanyats per la guia, que ens va explicar la importància d'esta vila romana. Hola, bona vesprada a tots. Benvinguts a la Vila Romana de la Sort. És un jaciment arqueològic que tenim aquí a Ròtova, que es va trobar en el transcurs d'unes obres de la carretera que passa just per ací. Bé, en primer lloc hem de pensar que el paisatge en aquell moment no era per a res igual al que tenim actualment. Hem d'imaginar en aquell moment, bé, l'únic que òbviament està igual és el riu Bernissa que passa per ací al costat, una font d'aigua importantíssima. Nosaltres estem ací ara, val? Bueno, romans, nosaltres no. Nosaltres estem ací, ells estaven ací. Primer tenim la prehistòria, tot el paleolític, el neolític, l'edat dels metalls, i després ja començaria la prehistòria. Ací a la península tenim un xicotet període que se diu protohistòria, que hi ha escriptura però no sabem llegir-la, desxifrar-la, però diguem que la història ja comença a partir d'este moment, no? Amb els romans, els grecs. Així tenim la vista d'una vila romana idealitzada. En el cas de la Vila Romana de la Sort, el que tenim seria, el que s'ha trobat, seria la part rústica. És la part on se treballaria, on se processarien els excedents agrícoles per a després treballar-los i comercialitzar-los, donar-los eixida comercial. Com ja he dit abans d'entrar, baix de la carretera estan les termes, que formarien part del que no s'ha trobat encara d'una part privada de la casa, la part urbana, que es diu, que és on viuria l'amo de la vila, de tot el complexe, i tindria allí la seva cuina, les seues habitacions, el seu triclini. Vaja, per a fer vida, era l'espai privat, domèstic. La part privada, ací, i ací tenim esta part d'ací seria la que correspon al que tenim a Ròtova. Per exemple, un pati amb diferents estances al voltant i una habitació molt, molt particular, molt concreta, que en aquest cas ací han posat una premsa d'oli. Normalment les premses solen ser multifuncionals, podien servir tant per a fer oli com per a fer vi, però sí, en el cas de la de Ròtova se creu que majoritàriament serviria per a fer vi. La vila, esta part d'ací de la vila, té una planta rectangular, com ja he dit, en un pati com el que vegem ací, en un pati enmig, i diferents habitacions al voltant. Val? En aquest cas, bé, ací a prop de Ròtova hi ha un poblat d'època ibèrica final, a partir del segle III, segon aproximadament, que es diu la Daia. I ací ja, vull dir, que els romans no venen ací i no n'hi ha res. Ací ja estan passant coses, ja viu gent. D'eixe moment, se creu que és, o un poquet després, un primer mur que ara veurem, que és el que està just, el que va en paral·lel al mural. Val? A veure, tot aquest espai que veuen esta xicoteta pedra treballada que n'hi ha ací en terra, inclinada, una altra que n'hi havia per allí també, i aquest xicotet mur que va per fora. Bé, es creu que tot això formaria part d'un porticat. Este porticat cobriria la façana, diguem, exterior, la que dona entrada a la part rústica, i és la que estaria en comunicació visual amb la part urbana i les termes. Una de les estances més interessants és esta d'ací, perquè com veuen té una porta d'entrada, val? Ninguna de les estances per les que hem passat voltejant la vila té una entrada, té una porta. Però és que a més,
és que a banda de tindre una porta, i a més que està comunicada amb el porxo, en comunicació amb la part urbana, és que a més, bueno, i per supost, vigilant qui entra i qui ix en el carro o a peu o que, lo que siga, és que comunica en esta estança d'ací. Vale, enguany el fil del porrat, com bé saben, és el raïm, la pansa i el vi. Els romans sabien fer vi i sabien fer-lo molt bé i de moltíssimes maneres. Entonces, el que els arqueòlegs que van excavar ací durant l'any 2007, el que van interpretar, bé, excavada, una habitació excavada per complet, crec que és esta d'ací darrere i la del costat, si no recorde malament. Val? Bé, se van trobar recipients de tot tipus. Bé, en arqueologia el que més trobem són, és la ceràmica. És la resta més comuna, més fàcil de trobar i per a nosaltres més fàcil d'identificar. Perquè damunt la ceràmica romana es coneix molt bé, està molt, molt estudiada i ens serveix molt per a datar, perquè coneguem, no ho he dit, aquest jaciment se data entre el segle I fins al segle III, que és quan ja el sistema col·lapsa en la zona. Tots els jaciments que tenim en Vilallonga, en Oliva, en Daimús, el Praelum tenia una base on es recolzava la plataforma de premsat i la pedra, val? Val? I així teníem la pedra. I a través d'un sistema de tornavís començaven a pegar-li voltes a això i apretar, això ho apretaven, així era on posaven el lacus, era on cauia el most, val? Estava tot revestit d'una capa impermeable que se deia opus signinum, d'acord? Que no és més que el nostre cement actual, no és més que això, estava tot totalment impermeabilitzat, les vores arrodonides, amb un xicotet, així perquè no se veu, però solen tindre com un xicotet, ja ho diré, com un xicotet dipòsit al fons per a recollir el pòsit, o sigui, de lo que cauia del raïm per esta canaleta de conducció, si que hi ha alguna pelleta o algun pinyolet o algo, este dipòsit xicotet, on cauia el most, ahí era on s'arreplegava. En aquestes dòlia se introduïa el caldo, no?, que se diu, i són, com ja he dit, uns grans recipients que podien ser estar enterrats, com en este cas, com està en el cas de la casa de Bosco Reale, o semienterrats també. Una altra cosa que feien els romans era, durant els banquets n'hi havia es nomenava una persona que era la que manava en el banquet, val? El rei del banquet. I sabeu quina era la fórmula? Sí que diguem salut o... No? Una cosa així, xin-xin, salut. Pues allí era un poc més llarg. Deien, per a desitjar salut i alegria per a tots, deien, alçant les copes, bere vos, bere nos, bere te i bere me, pagadins. Ja m'acomiade de vostès amb el... Anem a dir-li Bacus, el déu Bacus, val? No sé si saben alguna cosa d'este déu, no sé què pensen d'este déu. És un déu molt alegre, no? És el déu del vi, de l'alegria, de la festa... Ai, que bé, no? Mos ho passen quan bevem vi. Però clar, el vi també té la seva cara fosca. El déu Bacus és un dels déus més oscurs, diríem, té més ombres que llum. I me direu, per què? Si és el déu del teatre, és el déu de la festa. Era un déu que era capaç de tot. Mireu, es deia que va néixer dos vegades. Quan estava en la panxa de sa mare, Zeus li el va agafar, bueno, és una història molt tremenda, i se'l va cosir en la pantorrilla, que se diu en castellà, en la cuixa, val? I ja va néixer després, va acabar la seva gestació en la cuixa del déu Júpiter, val? Solia representar-se amb una copa,
amb un xangle de vi o amb un ceptre acabat amb un pi, una pinya. Així s'acaba la visita. Si volen pegar una volteta o fer alguna pregunta, gràcies. Ara és el moment. Així tenim papes casolanes, se venen des d'Ontinyent i estan en el Porrat de Sant Macià de Ròtova. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, bon dia. Bueno, Toni, que estàs així manos a la massa fent creïlles casolanes. Casolanes, la creïlla està pura casolana, directeta des del bancal a l'oli i així no hi ha res. Veiem, bueno, estàs en Pilar, Pilar, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, estem així, tu esteu entre els dos, feu un bon equip, sí. Ja porteu temps dedicant-vos. Portem ja, Toni, quant d'anys estem ja en el carrer? En el carrer, uns 10-12 anys. 10-12 anys, peleant. Sabeu molt bé el que feu. Sí, estem així peleant molt de temps i intentant portar un producte ja prou desaparegut, perquè sí. Antigament els xurreros sí que el feien la creïlla i altre tipus de producte, no sols el xurro. I nosaltres ja portem uns anys intentant així pelear que la gent seguís que podem provar-ho. Bueno, entonces, Porras, que anem així per el nostre territori, per la Comunitat Valenciana, no falta, Toni, la teua figura fent les creïlles casolanes. La gent li agrada, té bona eixida. Sí, té molt de tradició, perquè, com vos ha dit la meva senyora, això fa molts anys que ho duen els xurreros, i clar, això és una papaya artesana, així no hi ha ni colorant, ni conservant, ni res, això és directe des del bancal a l'oli, i té molta acceptació per la part del públic. Perquè... El tema de la sal ja va a gust? Això va a gust consumidor, de gust. Damunt n'hi ha que tindre en compte que sobretot el més important és la creïlla, que sigui una creïlla bona i apta per a treure el sabor que li toca, perquè després no li añadim res, com bé ha dit Toni, ni la sal. Elles de per elles, que ara les provaràs, ja tenen sabor. A creïlla, el que toca. Té un sabor, això també, la creïlla ha de ser de molt bona qualitat, perquè així és el millor que hi ha, la qualitat. Encara que el preu resulta car, però el millor que hi ha és la qualitat. I aquest funcionament veiem que és, des d'ahir es llança a l'oli. Directament a l'oli, ja s'ha frit i ja servir. I això és ràpid, clar, perquè són tallers finets. Sí. Ahí no t'has d'encantar, perquè... Tanto, no em vull encantar, que és crema. Bueno, jo no sé, heu calculat quants quilos de creïlles podeu fregir al dia, en un matí, no lo sé, a la setmana, com està? Si te dic la veritat, no tinc ni idea. No podem ni contar. No puc ni contar-ho, perquè tu vas fent, i dius ara, i com ne tires molt, perquè realment el que té és molt de desperdici. Perquè la creadilla, una vega feta, si ja han passat unes hores, simplement l'agarres i la tires, ja van, això ja no està per vendre. De fet, ahir de res ja en tenim per tirar. I si fa, com este cap de setmana, que hem tingut el problema de la humitat, la creadilla no se pot. Se fa planeta i això no se ven, això bueno, fora. Pues té que ser calentet i pacadins. Així és com està més bo. Bueno, pues... La demoniato, que no us podem dir res. Teniu també... feu... A veure, ell lleve la mascareta. Fem demoniato. Això està acabadeta de fer. Sense sal. Con la tomata. No és el mateix una tomata de boníssima. Normal a la tomata del bancal bono. Cruixent, acabadeta de fer. Correcte. I comentàveu que també feu moniato. Sí, això és una novetat que portem ja de fa un temps, perquè clar, la gent vol provar coses diferents. Clar. Entonces agarrem el boniato i fem el mateix, fem una creïlla de moniato. També. Fantàstic. És una creïlla més dolceta, clar, no és creïlla, és moniato. I allà és dolcet, ja no és el mateix. Boníssim. Després ja condimentem en un poc d'orenga, qualsevol broseta que valga la pena. Perfecte. Pues moltíssimes gràcies. Vos hem destorbat, teniu tot el dia per davant, tot el cap de setmana, així és que a disfrutar-ho i a passar bon porrat. Vingau al Torrat de Sant Macià, que estem així tots en Ròtova, el de la creïlla i molta més gent. Perfecte, Toni Pilar, moltes gràcies. Creïlles, casolanes, acabetes de fer, així estan.
Seguim fent un recorregut per el porrat de Sant Macià de Ròtova. Així estan veient plantes aèries. Tenim curiositat per saber de què es tracta i així ens ho conta Mireia. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, plantes aèries, ja el nom crida l'atenció. Són unes plantes molt, però que molt particulars, que viuen a la seva manera, podríem dir. No? Exacte. Elles venen d'un clima més tropical, no? El que busquen és la humitat, i entonces se diuen plantes aèries perquè la curiositat és que viuen sense terra. Tu les pots simplement penjar d'un arbre a l'exterior o dins de casa, i ja depèn d'on tu tries la zona, requereix uns cuidats de més humitat o menys humitat. I veiem que, ha, per exemple, si estan aquestes penjant, no sé, són formes molt, molt estranyes. Exacte. Que criden l'atenció, suposo. Sí, no? Exacte. Elles n'hi ha que són així més bulboses, que pareixen un bulbo, sí. N'hi ha altres com aquestes que fan la floreta, encara que totes floreixen, n'hi ha unes que més i altres que menys. En una època concreta. Exacte, una època concreta. I veiem, no sé, si pots anar traient alguna. Clar que sí, mira, esta per exemple, que és la més comú, val? Sí. Esta és la mateixa bola que la que teniu allí penjada a l'exterior. Clar, molt més crescuda ja. Clar, d'ací allí a lo millor te'n pots anar a 6 anys, 7 anys, depèn de la producció i on la tingues cuidadeta. Però ja va reproduint-se i va fent fillolets, està fent la bola. Tu pots esqueixar-les, dividir-les o deixar que vagin al seu aire. I així tenim, per exemple, este és en un toc més rogenc, no? Este és el rogenc que el trauen perquè elles van a florir, igual que estes, que n'hi ha rogetes i altres no, estes també. I esta d'ací també, una forma molt curiosa. Eixa també, exacte, són com bulbosetes. Sí? Tens esta. És una cucaeta. Esta que és diferent, esta se gasta molt com a medusa. Això anava a dir. La decoració, exacte, sí. Perfecte. Donen molt de joc, no? Estan molt de joc. Jo, cada vegada coneixem més, la gent s'interessa més. Cada vegada són més conegudes perquè, clar, no porten quasi faena, les pots tindre dins de casa, no tenen terra, no te fan mosquites la terra si se queda humideta. Això s'agraeix. Fàcils, exacte, són fàcils de... Bueno, si s'agrada la jardineria però volen estar un poc més còmodes, ja sabem, plantes aèries, així estan presents en el porrat de Sant Macià de Ròtova. En Gandia estem, també. En Gandia. En Gandia estem, l'empresa es diu Ecoterrazas i ahir estem prop del parc de l'estació. Perfecte. Mireia, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, vinga, adéu. Seguim nosaltres, perquè hi ha moltes coses i de ben segur que es quedarem algunes per mostrar-los així en el porrat de Sant Macià de Ròtova. I així, al costat de les plantes aèries, tenim instruments de corda i decoració a París. Instruments únics fets a mà amb un barrejat de fustes i xapes nobles, acabats amb olis i ceres naturals. Ens ho compta Paco. Bona vesprada. Bona vesprada. Com estem? Comenta'ns, instruments de corda i decoració, fundes d'instruments... comenta'ns, així, què és el que tenim? Tot això ho fas tu? Sí, tot ho faig a mà. Bueno, això, per exemple, sí. És que jo sóc de Beniopa, doncs es diu poble de Beniopa. Això és un caixó acústic, perquè el mànec va així una miqueta tort per les cordes, i jo dic... Aprofitar-lo. Bueno, pues. I, per exemple, així tenim, comenta'ns... Això és una coquera per planar la pasta de les coques i dels pastissets, per fer pastissets i coques. Això també. Això és per aixecar olives, ne pones 20 i les aixeca a la vegada. Perfecte, això és baixant-ho per aixecar. Tot és en tablero marino i homologat. Això té un oli bueno, que es val molt car perquè no n'hi hagi ningú problema amb l'alimentació i les bisagres de ser inoxidables. Això és el primer guitarró que estic fent, que no l'ha pogut acabar perquè me'l van portar fa 2 setmanes, però a mi m'agrada fer-lo d'una forma diferent. No? Per exemple, tot això és... Això és arrel de fleix i això és pau ferro. Això és una fusta que... La poses en l'au i aixafona. Sí. Bueno, i es falten les cordes, els clavillers, tot és marqueteria. I això és castanya. Artesania pura. No, no. Jo és que abans... Bueno, jo sempre he fet mobles, i fusteria. El que passa és que l'última... Saps molt bé treballar el material. Sí, des dels 3 anys que estic treballant-ho. I ara en tinc 27, canviant els números, clar. Bueno, això també és... I això d'ací? Això és un yo-yo que vaig veure en el meu poble, Beniopo, quan tenia 7 anys. Quan va passar la barrancada de València, que va matar a tanta gent, venia gent i vaig veure que un home venia allí i feia pegatines en colorets i em va llamar l'atenció. Dic, alguna volta ho faré, però quasi no pensava fer-ho. Però quan em vaig jubilar, jo dic, pues vaig a fer tot. És el moment de fer-ho. Tot el que... Mireu, això és antiestrès, i no li fa falta la llum per res. Mira. Ja vaig, Si no ho fas bé, se para, Ni tens que córrer, ni tens que... N'hi ha que saber fer el joc de la mà al bon ritme. Exactament. Que toca. És un yo-yo, que es diu Abotor. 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 Que llegint-ho al revés vol dir Ròtova.
M'entens? Per això ahir ho tenim, la R al revés, per a facilitar la lectura. Entonces, això vol dir a motor, que vol dir roto. Així, antiestrès totalment. És el meu poble d'acollida, i com és natural, és Coqueres, que és, és típic d'ací de Ròtova, per això faig, es diu Coquera Ròtova també, m'entens? Bueno. Bueno, i així tenim també, vaig a posar-me a aquest costat, tenim una mostra també, comenta'ns. Guitarres flamenques, però en faig de clàssiques també, però cada cosa és única, perquè això és arrel de Flix, que cada una és diferent. Sí. Això és una de les primeres que vaig fer, que si aprofiten per decorar, perquè no sé si van bé o què, perquè jo les faig diferents. Així ja és que tinc un mestre que li diuen Serafín de guitarra flamenca i m'ha assessorat i entonces ara sí que ja va la cosa en sèrio. Ah, bueno, i així, per últim... Són caixons flamencs, acústics... Ah, perdó. Que vinguin un company ahir. Són caixons? Caixons flamencs, acústics. Bueno, però com és natural, no es toca per darrere. Com és natural, exactament. També és diferent perquè d'això no n'hi ha ningú, ho faig jo, perquè no vull fer-ho com ningú. Peces artesanes i úniques. Sí, jo sóc artesà de fa molts anys. Bueno, pues això. Bueno, pues, Paco, moltes gràcies. També... Ahí tenim la mostra. Això és un contrabaix. En un cap de... No és un cavall, és un haca. Perquè en Beniapa som de haca. Sí. Això és un violoncharo, que té el nom de la meva dona. Violoncharo. Sí, era Roger. La guitarra acústica, ja la flamenca que hem vist així. L'acústica té el nom de ma mare, la MMM. Això és el mestre de guitarra que tinc, que està assessorant-me, Serafín. I això és el nom del meu fill, Minut, que toca la guitarra que anava Andrés Martí molts anys a ensenyar-se a tocar la guitarra. Ah. I això, els caixons tenen el nom de mon pare, Francisco Parisi. Ah. Ja està. I, bé, bé, i això. Bueno, pues, moltíssimes gràcies. Bueno, i a part d'això faig plantes tropicals. Vamos, polifacético. Perfecte. Pitaya, tomaca de arbre i guayaba rosa. Perfecte. Pues moltes gràcies, Paco, per obrir-nos aquestes portetes del teu espai, així en el Porrat de Ròtova, i a disfrutar d'esta artesania pura i dura. Estem portes, sou vostè. Perfecte. Moltes gràcies. Gràcies, gràcies a vosaltres. Els apetit seguir per el Porrat de Sa Macià de Ròtova? Doncs bé, anem allà perquè s'espera la localitat. Bunyols de carabassa, boníssims. Venen des de la fila Templaris d'ací de Ròtova. Molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Com et diuen? Rosa. Rosa, comenta'ns, esteu ací, suposa que no tindreu prou mans per a fer bunyols de carabassa, perquè a la gent li agraden molt. Buah, això és el típic i és el que està en els porrats. El que toca. Vosaltres, Templaris, ací de Ròtova, soleu vindre sempre que fan el porrat, aprofiteu. Claro que sí, tots els anys. Tots els anys, vosaltres el porrat, com un clau. Ah. Ací teniu, és un treball en equip. Esteu, la teva companyera, com li diuen? Tere, esteu les dos fent la mateixa feina? Sí, sí, sí. Després, quan acabem, on anem a la carpa, A la carpa. Vam esperar així. A la carpa, perquè així es poden vendre, així la gent pot comprar. Sí, sí, però una vegada acabem de fer bunyols, perquè una vegada s'acaba, on anem a donar dinars. A la carpa, on estan els nostres companys. Que vos falten hores per la feina. I home, claro, no dormir en tota la nit. Escolta, el truquet... Esta xica és la que es pasta. Tere és la que es pasta. A veure, doncs jo vull que Tere em diga el truquet per a que isca bé el foraet. Pues, es tracta de clavar bé el ditet a l'hora d'enganxar-lo? Pues la traça de fer-los, perquè ja fa molts anys que n'he fet. I ahir se sobres el foraet. Sí. A veure, fem una prova, continuar tirant-li, perquè s'ha d'anar amb cuidat perquè no es creme, no? Claro. Bueno, així te diu el company també de cuina. El meu home. El teu home, que està ahí pegant-li les voltetes. Està pegant-li la volteta i això es fa ràpidet, que l'oli està ben calent, no? Sí. Es fa ràpidet. Sí, molt ràpid. Ah. Bueno, pues moltes gràcies, vos deixem. Bueno, veiem així que tota és molta la gent que vol aprofitar, però a ti la gent te ho lleva de les mans, no? Sí, sí, la verdad no tengo bastante. No doy abasto vendiendo de momento. Perfecte. Ahí, pues deixem treballant. Bueno, no els han provat. Però bueno, ara tornaré per a provar-los i a veure que donarem el vistiplau. Bueno, gràcies. Bueno, ja he vist, bunyols de carabassa, sí, el porrat de Sant Macià de Ròtova. Fan molta feina. Hi ha que aprofitar aquesta concentració que suposa, concentració massiva del porrat. Centre Excursionista de Ròtova també presenta, sí, a la paraeta ben muntat. Vicent, bona vesprada. Hola, bona vesprada.
Bueno, ací hi havia molta més gent abans. Sí, però... Han pegat a fugir tots. Han pegat la tele, jo me'n vas, que però parli, no passa, Vicent. No passa res, tenim ací a Luis... Vicent, sent excursionista de Ròtova. Aprofiteu el porrat per a donar-vos a conèixer. Bueno, nosaltres ja fa des del, conèixer, des del 82 que estem donant-vos a conèixer. Tenim una entitat super, en super solera, home. Sí. El que passa que nosaltres tots ens muntem perquè, clar, tenim que donar-nos seguint, tenim... donar-nos a conèixer. Clar. I més que res per participar en el porrat també. Sí. Enguany, mira, enguany hem innovat. Ha vingut una xica Iris i ha fet tot este tipus de sabons, olis, de tot, o sigui que nosaltres no parem. No, i així teniu també samarretes, sí, samarretes. Amb el logotip del, del centre excursionista de Ròtova. Feu molta activitat al llarg de l'any. Moltíssim. Mira, avui estan, han fet una activitat que és anar al castell de Ròtova, sí. I la gent que vulgui venir seran de 15 a 20 persones, i han anat, s'han portat el castell de Ròtova de Borró, i estan almorzant allí, des d'un altre dia els tenim així. Però nosaltres pràcticament fem una excursió tots els mesos a nivell de Conca de Safor i el que vulgui vindre, sí. I cada tots els diumenges fem una eixideta per algun puesto. Fantàstic, disfrutant del nostre entorn. No? Ahir tenim això, si voleu gravar-ho, que fem una excursió a la neu, ara a final de mes, fem una excursió a la neu de tot aquell que vulgui apuntar-se. Set excursionista de Ròtova. No parem, no parem. Perfecte. Així, Vicent. Quan vulgueu ja sabeu on estem. Perfecte, moltes gràcies. De res, home. Set excursionista de Ròtova, també present en el porrat de Sant Macià de la localitat. Riu Raus Albernisa. Així estem en Rosa, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, l'associació que ja vosaltres treballeu de valer per a recordar i que no es perda esta tradició de l'elaboració de la pansa, que era molt important fa molts anys així. Molt important. En Ròtova i tots aquests pobles, quasi totes les famílies tenien un riu rau i es dedicaven a això, a la pansa. I així vosaltres mostreu, aprofiteu com a associació el porrat per a mostrar les ferramentes, no?, que s'utilitzaven. Tots els utensilis, les ferramentes i tot el procés de fer-la escaldar mitjan imatges i el que han pogut portar. Algo simbòlic. Sí, és algo simbòlic, que veiem algunes imatges d'aixos anys en què l'elaboració de la pansa estava al màxim. Moltíssimes gràcies. I gràcies per atendre-vos i per el treball que fou important per a que no perdi ser part de la nostra història. I ser la marxa. Gràcies. Escolten, és la batucada. Cum cum tra. Anem a parlar amb ells. Batucada al poder, amb cun contra, sí, en el porrat de Sant Macià de Ròtova, que van a començar ara una cercavila i nosaltres volem parlar una miqueta més. Vicent, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, esteu ja sí tots i totes preparats perquè aneu a fer la cercavila, però cun contra, jo crec que tot el món em sentia parlar perquè ja porteu uns quants anys amb el tema de la batucada, veritat? Sí, portem 10 anys ja. 10 anys. 10 anys. I, dime, dime. No, anem a... Com va sorgir? No, doncs pues mira, pues, va ser... una idea de muntar una cabalgata i muntar un grup de percussió per a festes, les cabalgates, sí. I vaig cridar alumnes meus, amics, i dic, bueno, pues, i al final m'he acabat fent espectacles professionals de... Atrau molt l'atenció. Sí, sí. Perquè solo hi hem fet un rato. Sí, sí. Es tracta d'això. Sí, a més de tot són espectacles de carrer, sí. En la batucada percussió, tot tipus de ritmes d'afrollatins, en zancos, malabars... I acrobàcies, foc, bueno, un poquet de tot. O sigui, és repertori d'espectacle, pur i dur. Sí, sí. De bueno, percussió, perquè la percussió és la base, és el que teniu en Concuntra. Sí, sí, tot és percussió, tot és percussió. Perfecte. Pues que comença l'espectacle i ambientar el porrac, que si ningú s'havia enterat, ara s'enterarà. Així és que, endavant. Vale, adéu. Thank you.
Bon dia, perdoneu, un passeo per el Porrat? Sí. Tu eres de Roto o ves de fora? No, d'Oliva. D'Oliva. Sempre, sols vindre al Porrat de Roto o és la primera vegada? No, sol vindre, sí. Tens ganes de Porrat després sí. Del paro de la... Sí, sí. Sols comprar algo o és deixar-te dur i ja veurem? Lo que vega, lo que m'agrade, compre. Gràcies. Perdonen, senyores, una pregunteta. Sols de Roto o de fora? D'Alfaguir. D'Alfaguir. Disfrutant del Porrat? Claro, como siempre. Solen vindre al Porrat de Roto? Sempre, sempre. Som els veïns del poble del costat. Del poble del costat. Així tenim de tot. Per supost. I bona música, clar. I bona música, i xicos ben guapos. Una pregunteta simplement. Tu eres de Roto o de fora? De fora. D'on eres? Del Balat. Del Balat. És la primera vegada que vas al Porrat sí, de Roto, sí. I què tal? Està agradant o no? Sí, està molt bé. A comprar alguna coseta. Sí. Bona música. Bona, bona, bona. Bon dia, perdoneu, simplement una pregunteta. Són de Roto o de fora? No, jo de la Font, de Carròs. De la Font, d'on és? De la Font. De la Font. Veniu al Porrat a passar el matí, el dia? A passar el matí, sí. Soleu vindre sempre al Porrat de Roto una primera vegada? No, solen vindre, solen vindre. No, val la pena vindre, així pots trobar-te de tot, joies, menjar, es passa el matí agradable? Claro que sí, sens dubte. Disfrutant del Porrat? Sí, estem gaudint. Val la pena vindre? Sí, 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 per supost, hi ha que vindre. És l'únic Porrat o perquè hi ha una ruta per a la nostra comarca, sols anar a totes? No, a la Font ja sí. Una pregunteta, perquè vos ve carregat en els xiquets. Vostè és de Roto? No, no. On és? De Llaunau. Suposa que no és la primera vegada que ve al Porrat de Roto? No, no. Ja ha vingut, dic que sí. I una cosa, així val la pena vindre, perquè així passes el matí perfectament i el vas torbant, no? Clar, de tot n'hi ha. Sí. I també menjar. Ha provat els bunyols? Clar, que l'hem provat. Sim Burkina, col·laboració amb la infància i la dona en Burkina Faso. Estem així amb Amparo i Maria. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, comenteu-nos este espai del Porrat de Rotova. Tots els porrats són un bon aparador per a donar a conèixer, perquè estem parlant de Sim Burkina. Comenteu-nos quin tipus d'associació. Som una associació així a la comunitat, a València, que estem col·laborant en associacions tant en Burkina Faso com en Ghana, els països del voltant, en temes relacionats amb la infància i la dona, principalment. Escolarització de xiquets i també potenciar un poc l'emprendiment de les dones. Sí. Vale? Clar, estem parlant d'un espai, Burkina Faso, que necessita molt de treball i atenció internacional per tindre aquesta ajuda, no? Sí, estem parlant de carències molt serioses a nivell educatiu, que són nosaltres ens centrem, doncs hi ha sí. Molt d'espai per a col·laborar amb els xiquets per a que puguen anar a l'escola, perquè creiem que és el més important, l'educació i l'empoderament de la dona. Sí. Sempre diem que l'educació es farà lliures, per això moltes vegades s'ataca l'educació quan algú vol imposar des de les altres esferes, fer un crit no, a la societat, que vos prengui atenció i que ajude, no, que col·labore, que és important i n'hi ha moltes maneres de col·laborar. Sí, així per exemple en tots els productes que tenim així, tota artesania local, que portem de Burkina Faso, Senegal, Ghana, i tot el que recaudem va per als projectes. Nosaltres en l'organització som tot persones voluntàries, sí. Aleshores és una molt bona forma i si no a la web simburkina.com poden trobar molta més descripció dels projectes que fem i també altres formes de col·laborar amb quotes mensuals o... Quant de temps porteu treballant? Bueno, portem... oficialment l'associació se va registrar en el 2012, però des del 2003 estem col·laborant. Col·laborem directament en associacions locals d'allà, és a dir, que no, nosaltres allí només que aportem, com si diguem, fondos perquè ells facin els projectes que desenvolupen allí, ells perquè es pensen i és la millor opció. Estem treballant en una associació de professorat que ara mateix està rebent molt de refugiat per temes de desplaçament del jihadisme del nord, i entonces pues estem col·laborant en ells, que ells mos demanen, per exemple, hem estat en lavamanos per als xiquets en les escoles pel tema del Covid, que no sí. Havia, i ara pues estem en pupitres, vull dir, en coses molt bàsiques, però que són absolutament necessàries allí, vale? Perfecte, pues moltíssimes gràcies per atendre'ns i que la gent es quede ja Sim Burkina. Ahí està la web per a tirar-vos una maneta, que hi ha moltes maneres d'ajudar. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Seguim nosaltres en el Porrat de Sant Macià de Ròtova. Jo me'n vaig cap allà.
Junt a la zona de la carpa, espai de menjar i de bona música, podíem disfrutar d'esta exposició de motos clàssiques, història sobre rodes, tota una passió compartida en el Porrat de Sant Macià de Ròtova. Tornat a celebrar el Porrat de Sant Macià i hi havia molta gana i s'ha demostrat durant tot el cap de setmana. Veïns de molts pobles de la nostra comarca i de comarques veïnes s'han desplaçat fins a aquesta localitat per a disfrutar del Porrat de Sant Macià de Ròtova. Per això nosaltres hem estat ací per a contar-ho, per a disfrutar-ho i portar-ho ahir a les seues cases. Esperem que hagin disfrutat i fins al pròxim Porrat de Sant Macià de Ròtova.